Bon dia, em dic Clàudia Díaz i vaig explicar com he fet la meva maqueta de la vista. Primer, en una bola de suro, vaig dibuixar la part que li anava a tallar a l'ull i també la de la pupil·la i l'iris. Després ho vaig repassar amb rotulador. Amb un ganivet de serra i l'ajuda del meu pare varen tallar un quart de la bola. Escampem plastelina vermella per fer-la curoides. I amb plastelina groga varen fer la retina. Amb plastelina marró varen fer l'iris i amb rotulador negre la pupil·la. Li vaig posar pals a baix perquè es sostingués. Varen tallar un quarto d'una altra bolla més petita de suro per a simular el cristal·lí. Amb un tub de plàstic i uns cables blaus i vermells van fer el nervi òptic. Amb una taula de fusta que la varen pintar amb spray varen fer una base. Després vaig imprimir uns paperets amb els noms de cada part i la seva funció i el varen pegar a un tros d'alumini. I amb plastelina rosa vaig fer els músculs oculars. Finalment, a la maqueta li vaig posar els números per a distingir cada part. I aquest va ser el resultat.